Bona nit. Hem arribat des de Perales de Tacuña, arriba a Bacia, Madrid. Com podeu veure, el poliesportiu, les sales que té són molt xicotetes. Per tant, avui hem hagut de trobar llocs, com per exemple, ací al passadís, altres en una altra saleta més xicoteta. I bé, hem estat molt ben acollits en Arganda per companys i companyes que ens han oferit un aperitiu. Després hem arribat a Rivas Vacía, Madrid, on també ens han donat de dinar. I de vesprada hem tingut una xerrada on ha vingut bastant gent en un centre social d'ací. I bé, ara estava buscant el company que vos ha de dir alguna cosa. És Miguel, el conductor de la segona furgoneta, que és el que porta totes les motxilles grans, etc. Estic arribant. Hola, bona nit, Miguel. Hola, bona nit. Que ens pots contar un poc de per què has vingut i del que estàs fent? Pues mira, estic con la furgoneta de transporte para llevar las mochilas a los de la marcha, para que no tengan que cargar con tanto peso. Y pues estamos aquí con la misión, a ver si nos hacen un poquito más caso, ¿eh? Y por lo menos nos dan unas pensiones que podamos comer dignamente. O sigui que anem tots dissabte a la mani... Anem el dissabte tots a Madrid. A Madrid, arribem a Madrid. Molt bé, moltes gràcies, Miguel. Vale, bona nit, Pilar.